Moltíssimes gràcies a l'agrupació coral Renaixença de Villalonga i al seu director, Juan Miguel Terrazas i Samper. Arriba el torn de la coral anfitriona, la coral polifònica Marinyent de Tavernes de la Valldigna, la Safor. L'any 1986 naix la coral polifònica Marinyent, fruit de l'esforç i dedicació d'entre altres dels components de l'antiga coral polifònica Valldigna, la qual en la seva trajectòria va aconseguir nombrosos guardons a nivell nacional, com el tercer premi dels certàmens regionals de coral de Sagunt, l'any 1966, i la menció d'honor en millor interpretació en el certamen de la cançó de primavera en Alcázar de San Juan, l'any 1967. En aquesta primera etapa assumeix la direcció de la coral José Palomares Peñalba, el qual la va dirigir fins l'any 1999, on agafà el relleu el nostre actual director, Fran Lledó y Grau. La coral Marinyent tiene un amplio bagaje de actuaciones representando a la ciudad de Tavernes en numerosos pueblos y ciudades de nuestra geografía valenciana, así como en el resto del territorio español, actuando en diferentes ciudades de la Comunidad de Madrid, de Castilla y León y Euskadi, entre otras. Participa en numerosos festivales y concursos corales como el Festival Nacional de Coros de la Valldigna, el Festival Lambert Alonso de Godella, el Festival Coral de Pinto a Madrid, el Encuentro Coral de Hermo a Vizcaya o el Concurso Nacional de Corales Antonio José de Burgos, donde obtuvo el cuarto premio en la sección de honor. Este año también ha participado en el certamen de festivales de canciones de Navidad que todos los años se realiza en el Palau de les Arts de la ciudad de València. Ha actuat junt amb diferents grups musicals, tals com l'Orquestra Simfònica La Valldigna, la banda de la Societat Instructiva Unió Musical de Tavernes de la Valldigna, l'Orquestra Jove Santa Cecília de Cullera, el grup Per Metalls, l'Orquestra de la Ciutat d'Alzira o el grup de cambra Sons d'Amore, etc. La seva presència és indispensable en els diferents actes i esdeveniments de la ciutat de Tavernes, ja que al llarg dels anys ha anat consolidant i recuperant diferents actes significatius i costums de la història de la nostra ciutat. Participa a l'encontre de dolor del Dimarts Sant en la Setmana Santa Ballera, així com en les celebracions religioses i culturals que celebren durant la setmana de les nostres festes patronals. A més, és organitzadora, junt a l'Ajuntament de Tavernes, de l'encontre coral Cançons a la Mar que celebrem tots els anys a la platja de Tavernes. En los últimos años ha realizado una tarea de recuperación de nuestra música autóctona, recuperando piezas de gran valor musical y cultural de nuestra tierra. Obras del cancioner de Gandía y el popular canto de la Sibila que precede todos los años la Misa del Gallo en las vísperas de Navidad. También participa en los conciertos que actualmente se celebran dentro del programa Retrobem la Nostra Música de la Diputación de Valencia, así como en intercambios musicales que organiza la Generalitat Valenciana. Su actual director es Fran Lledó y Grau. Fran Lledó nació en 1970 en Tavernes de la Valldigna y empezó sus estudios de trombón a la Sociedad Instructiva Unión Musical de Tavernes de la Valldigna. Realizó sus estudios de magisterio en la especialidad de Pedagogía Terapéutica y Musical. En el año 1992 finaliza sus estudios de trombón y obtiene plaza de maestro de música en el Colegio de Infantil y Primaria Estela Maris de Cartagena. A continuación formará parte del coro universitario de la ciudad de Murcia, así como el coro del Conservatorio Mestre Verd de Carcaixent y del coro de cámara Veus de Renaixença. Ha estat sempre vinculat directament al món de la música coral. Actualment, a més de ser director de la Coral Polifònica Marinyent de Tavernes, és component del Cor de Cambra 15 de març, en qui va obtindre el diploma de plata al Concurs Internacional de Cors a la República Txeca a la ciutat de Praga. Ha realitzat diversos cursos de direcció coral, pedagogia, didàctica, musical i musicoteràpia a la Universitat Complutense de Madrid. És mestre de música en el Col·legi Infantil i Primària Magraner de Tavernes de la Valldigna, a més de ser l'autor de diferents publicacions en el camp de la pedagogia musical. Avui es deleitaran amb el següent repertori: El vell bongo, d'Enric Murillo i Paco Muñoz, Nerea et Zangosen, de Arafe i Michael Laboa, El reloj, de Roberto Cantoral, O Happy Day, de Edwin Hopkins,
Amb tots vostès, l'agrupació coral Marinyent de Tavernes de la Valldigna, dirigida per Fran Lledó i Grau.
Bona nit. Tinc la necessitat de dedicar aquesta cançó que acabem de cantar a mon pare que ens ha deixat fa uns pocs dies. És una cançó que li agradava molt i s'ha de deixar la pell per a que jo pugui estar així avui. Moltes gràcies. Happy day, happy day, oh happy day, happy day, when Jesus washed, oh when he washed, when Jesus washed, he washed my sins away. Oh happy day, oh happy day, oh happy day. Oh happy day, oh happy day, oh happy day, oh happy day, when Jesus walked, oh when he walked, my Jesus walked, he washed my sins away. Oh happy day, oh happy day, oh happy day. He taught me how to find and pray, and he taught me how to live rejoicing. Yes, he did. Oh yeah, every day. Oh happy day, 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 yeah happy day, oh happy day, come on sing it, oh happy day, oh happy day, yeah, happy day, oh, happy day, everybody singing, oh, happy day, yeah, happy day,
Por motivo de la COVID-19, este año no habrá interpretación del canto común. No obstante, no podríamos acabar nuestro festival sin la interpretación del cant de la barraca, canción popular de tabernes de nuestro paisano Antonio Chover, con la que la Coral Marinyent pondrá punto y final a este séptimo festival coral Cançons a la Mar. Abans de començar aquest cant final, demanem la presència del nostre president, en Francesc Boscà i Gandia, que es dirigirà unes paraules. Bona nit, buenas noches. Un any més, i ja en van 7, la Coral Marinyent, amb el suport i col·laboració inestimable de la Regidoria de Turisme d'esta ciutat, ha volgut estar present en les activitats culturals i lúdiques de l'estiu 2020, a pesar de la crisi sanitària que ens colpeja. Una crisi que amb totes les mesures de seguretat i precaucions que cal tindre, no hauríem deixar de profunditzar més la crisi econòmica que ja ha produït. És per això que, primer que res, volem agrair de tot cor la valentia que ha tingut el govern municipal i la regidoria de turisme en persona de Lara Romero, implicant-se fins a la mèdula en aquest event, en què aquest event es farà amb totes les mesures de seguretat que la normativa sanitària recomana. Ella sap, i nosaltres també, que la vida, activitat d'un poble, no deuen parar-se mentre es puguen mantenir aquestes mesures, aquestes estrictes mesures de seguretat. I així ho hem fet. Gràcies, moltes gràcies, Lara. Te ho dic de tot cor. Sé el que has treballat. En segon lloc, vull agrair des d'ací la participació de les corals que avui ens han visitat, perquè, a pesar de tot, el que ens està caiguent, han acceptat acompanyar-nos per a fer-nos gaudir del cant coral i recolzant així, amb la seva presència, el nostre festival Cançons a la Mar. Gràcies Coral Santa Maria de Valldigna, de Simat. Gràcies al cor Lleonard Giner, de Tavernes Blanques, gràcies a la Coral Renaixença i gràcies a la meva Coral Marinyent. Gràcies a totes. Ha sigut un plaer haver compartit aquests moments tan bonics amb tots vosaltres. I no podíem deixar en blanc aquest any, a pesar del Covid-19, doncs aquest event ja s'ha consolidat com a referent cultural als estius de la platja de la nostra ciutat, de Tavernes de la Valldigna. Gràcies també a la Generalitat Valenciana pel suport que dona a aquests actes mitjançant el programa d'intercanvis musicals al País Valencià. Gràcies, moltes gràcies a Suso, tècnic de llum i so, per fer un any més que aquest event brille tant. Un aplaudiment per a ell. Com no també al nostre presentador, Ximo Mifsud, amant de la música, director també del cor Bolomor de l'Escola d'Adults, que com sempre ha fet una actuació impecable. És molt gran, tio. Gràcies a tots els grups municipals per la seva presència i a tots vostès que any rere anys ens encoratgen a seguir i millorar este festival que ja forma part dels estius d'esta platja y que esperem que per molts anys estiguen así. Y a todos ustedes que desde diferentes puntos de la geografía española nos visitan, a los de hace años y a los que se incorporan por primera vez a esta edición, gracias por acompañarnos y animado con su presencia. Esperamos verles de nuevo el próximo año en condiciones de normalidad total. Merci beaucoup, thank you so much, danke. Passe la paraula a la regidora de Turisme, Lara, i al senyor alcalde.
Bona nit a totes i tots. Des d'ací es veu una miqueta estrany tot, degut a les circumstàncies que tenim i que estem vivint, però és bonic pensar que a pesar de tot la vida no para, que hem de seguir tal i com fa uns dies deia Ximo Puig, valencians i valencianes, en peu alcem-nos. De segur que en algun moment de la vida, per les circumstàncies, no hem tingut altra alternativa que alçar-nos i tirar endavant. Alçar-se requereix voluntat, voler alçar-se després de caure, exigeix esforç, perquè el procés d'alçar-se no és còmode ni gratificant i també exigeix determinació, saber a on volem anar. Avui, en este acte, on tenim amics i amigues que ens acompanyen des de Villalonga, Tavernes Blanques, de Simat i també del nostre poble, hem demostrat que totes i tots ens podem alçar de nou i per això avui estem ací, donant una lliçó de responsabilitat i demostrant que amb totes les mesures sanitàries corresponents podem tirar endavant i seguir. M'agradaria, després d'haver sentit diverses cançons i de segur que vostès al cap els ha vingut algun record, fer menció a aquesta paraula, la paraula record. Els nostres avantpassats creien que la memòria humana es trobava al cor i per això parlaven de recordar, és a dir, tornar a passar pel cor uns fets, unes vivències o una persona estimada. Espero que esta nit la guarden a un racó molt preat del seu cor, que la recorden i la tornen a viure amb la màgia d'estes meravelloses veus i d'este entorn idíl·lic que tenim. Avui, i amb el vostre permís, tindrem i tenim al record a totes les víctimes d'esta pandèmia, les víctimes del coronavirus. Este acte, si em permeten, el dedicarem també a totes les víctimes i familiars. Ara sí, per últim, agrair l'esforç de Francesc, també de Fran Lledó i de Ximó. Li passo la paraula a Sergi González, alcalde de Tavernes. Moltes gràcies i bona nit. Corals de Simat, de Tavernes Blanques, de Villalonga, de Tavernes de la Valldigna, representants de la Federació d'Unions Musicals de la Safor Valldigna, Corporació Municipal i públic en general, molt bona nit. M'agradaria, en primer lloc, i ho he de dir, que és impactant realment veure les corals cantar en mascareta. A mi m'ha resultat molt impactant i m'agradaria que ens unirem tots en un fort aplaudiment per l'esforç que han fet i per el nivell de l'actuació. Així que, per favor, un fort aplaudiment per a les 4 corals. Moltes gràcies. Després, a la coral Marinyent, dir-los que, a banda de cantar molt bé, he de dir també que organitzativament parlant són molt bons. Aleshores, gràcies un any més per haver organitzat aquest esdeveniment que de veritat és envejable segur a la gent que ha vingut de poblacions properes. Tindre aquest esdeveniment en Tavernes és per a mi i crec que per a tota la gent de Tavernes un plaer. Moltes gràcies. I ja per acabar, dir-vos que des de l'Ajuntament estem oberts a la música, estem oberts a la cultura. Organitzar esdeveniments d'aquest tipus és molt important per a la cultura i per a Tavernes i jo desitge que per molts més anys el Festival de Corals Cançons a la Mar continua triomfant igual que ho ha fet avui. Moltes gràcies a tots i bona nit. Per tal de recordar la vostra estada a la ciutat de Tavernes, demanem la presència dels presidents de les 4 corals
per tal de, en nom de tota l'agrupació, recollir aquest detall. Ho farem cridant-vos d'un en un, recollint el corresponent detall i tornant de seguida al vostre seient. President, presidenta de la Coral Santa Maria de Valldigna de Simat. Presidenta de l'agrupació coral Leonard Giner de Tavernes Blanques. President, presidenta de la Coral Renaixença de Villalonga. President de la Coral Marinyent de Tavernes de la Valldigna, Francesc Boscà i Gandia. Ara sí, per finalitzar, amb tots vostès, la barraca d'Antonio Chover i dirigida per Fran Lledó i Grau.
Esperamos que hayan disfrutado de la velada y que disfruten de su estancia en estas vacaciones en la playa.